En el jardí d'una casa d'un poble sense nom hi havia un formiguer gegant, tot ple de túnels que portaven a les 389 habitacions. Y ahí vivía yo. La formiga Borniga Cano de Besa. Un divendres 25 de maig de 2017 s'estava arreglant especialment perquè... Ui, és l'últim dia de la universitat. Ai, quins nervis. Vaig a fer-me una foto. I de camí es trobava la seva millor amiga. Hola, Laura. Hola, Borniga. Quins nervis. Sí. És l'últim dia. Avui ens donaran un diploma. Ja podrem trobar feina de formiguetes obreres. Quins nervis. Ai, ja som diplomades. Sí, el diploma ho diu. Quins Sí, nervis. quins nervis. Fem-nos una foto. Ai, quins nervis. Eixe dia va anar a l'oficina de la formiga Rina i el director de treball li va dir: Et donaré feina de buscadora d'aliments. Que bé, ja tinc feina. Aconseguiré menjar per al formiguer per a quan arribi l'hivern. Les formigues obreres treballaven entre setmana i descansaven dissabte i diumenge. la formiga Borniga aprofitava el cap de setmana per a netejar la casa i disfrutar de la família. Un dijous van eixir a buscar menjar. I Borniga es va trobar una bresquilla. Buah, quina fam que tinc, avui no he esmorzat. Li pegaré un mosset de res. Ai, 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 quin mal de panxa. Ai, ai, em pica tot el cos. El cul se m'està inflant. No pot entrar al formiguer. Ai, em fa mal la panxa. Ai, ai, ai. La reina formiga va acudir immediatament. Ai, ai, ai. Telefonaré al 112. Sí, al 112, per favor, corre, corre. Hola, Ai, sí, que vinga una ambulància. Sí, per favor, ai, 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 ai. Ai, ai, em pica tot, em fa mal el cul. Ai, no, cul, la panxa. Ai, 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 ai. Soc el doctor Berizó. Sí. Te ves molt inflada. Sí, Anem a posar-te una inyecció i a portar-te a l'hospital. Vale. Mesuren a la formiga. Ai, Analítica. ai, oh, Obri la boca. Tanca la boca. Alza la cama. Ajá. Ya sé que té. ¿Puedo ir a la cama? No. Ya sé que té. Ay, por favor. Es alérgica a la bresquilla y a la pell de la bresquilla. Vais a la cama. Ay, ¿ahora qué? Ahora te tiraràs 3 dies en l'hospital fins que estigues curada del tot. Vale, d'acord, així ho faré. Vale, anem, sí. Portem-me una habitació, sí. Ai. Com a reina formiga, he de dir-vos que després del que li ha passat a Borniga, he decidit fer el formiguer més gran, per si alguna formiga li torna a passar que se li infla el cul. Així que tots a treballar. Quedarà preciós. Formiga va tornar a sa casa i li va contar a tot el formiguer el que li havia passat. Ara ja sé que sóc al·lèrgica a la pell de la bresquilla. Mai més tornaré a tastar-la i tampoc a tocar-la. Total, per un mosset de res. I conte contat, ja s'ha acabat. I la formiga Borniga Cano de Besa ja s'ha curat.